El veus bé? Sí. Incorporo el repetir el grafisme del metall amb la fulla i ara el que intentaré serà enxampar. Vaig esperar, perquè... El color. I una miqueta... No me l'agafis amb el totxo. És que jo per poder treballar me l'he hagut de marcar en un lloc. No està fet, eh? Ara... El veus bé? Veig que els alumnes que han anat a aquesta escola hi ha conceptes de base.